gràcies per la presentació. En primer lloc, voldria expressar la meva satisfacció personal per l'edició i presentació d'aquest primer volum de la crònica de Miquel Parets. El fet que es publiqui l'original d'una de les grans cròniques catalanes de l'època moderna crec que és un motiu de satisfacció, no solament per l'editorial i tots els que hem intervingut en aquesta edició, sinó també per tots aquells que estan interessats en la història i en la cultura catalanes. En segon lloc, també voldria expressar el meu reconeixement a qui ha tingut un paper més decisiu en aquest assoliment. Em refereixo, evidentment, a la senyora Maria Rosa Margalef, la qual ha dedicat més de 3 dècades de la seva vida a la transcripció i estudi d'aquesta crònica. Després, altres persones, sigui des del món editorial o des del món universitari, ens hem afegit a aquesta empresa i hem procurat donar un cop de mà. Però sense el treball i la dedicació esmerçades durant tants anys per Maria Rosa Margalef, ara, indubtablement, no estaríem aquí. Un reconeixement al qual voldria afegir el nom del senyor Joaquim Maluquer, qui fins al seu traspàs va compartir els afanys de la seva esposa per resoldre els enigmes del text d'aquella sonada de pells que, doblat a cronista, va transitar per la convulsa Catalunya del segle XVII. Recordo, tot fent broma, com en algunes ocasions, sigui personal o telefònicament, el senyor Maluquer, en comentar la dedicació de la seva esposa a l'estudi d'aquell text del segle XVII, es referia a Maria Rosa com la senyora Parets i no com la senyora Maluquer. Emmarcar la crònica de Parets en la seva època es podria fer a través de diverses temàtiques i perspectives. A partir de la història de la vida quotidiana a la ciutat de Barcelona, des d'un any angle cultural lingüístic o també des d'una òptica de tipus familiar i antropològic. Però si en aquesta ocasió he triat un emmarcament a partir del context polític i militar, ha estat perquè entenc que aquest factor és el que va incidir d'una manera més decisiva en la trajectòria individual i col·lectiva dels catalans que visqueren aquelles dècades dels 600 en què Miquel Parets escrigué la seva crònica. I també perquè entenc que aquests esdeveniments cívico-polítics i militars es troben al centre de les motivacions que portaren aquell menestral barceloní, ara ja fa gairebé 400 anys, a llançar-se a l'aventura d'escriure i a deixar-nos aquest diari i aquestes notes. Els aproximadament 35 anys que van des de que Miquel Parets encetà el seu diari el març de 1626 fins que aquest fineix la primavera de l'any 1660, constitueixen una de les etapes més convulses de la història de Catalunya. Aquest període dels anys centrals del segle XVII està emprentat per molts episodis de tibantor i violència derivats de forts acaraments polítics, de l'esclat de grans aixecaments populars, del desfermament de processos revolucionaris i, molt especialment, de la presència en el territori de contingents militars que convertiren el Principat en frontera de guerra i camp de batalla de les dues grans potències del moment, la monarquia hispànica dels Àustries i la França dels Borbons. Crec que no és gens exagerat referir-se a aquella època com un temps de foc i de plom, car especialment d'ençà 1635, quan les potències espanyola i francesa van entrar en conflicte directe en l'anomenada Guerra dels 30 anys, les terres del Principat i Comtat patiren amb enorme intensitat la ira d'aquest implacable genet de l'apocalipsi. Pensem que en determinades zones i en determinats moments la proporció entre població militar i població civil va agafar unes ràtios aterridores, les quals ni tan sols trobem en les zones de l'Europa central més castigades per la Guerra dels 30 anys. Així, per exemple, durant els 6 mesos de la campanya de l'expugnació de la fortalesa de Salses, que finia el 6 de gener de 1640, la plana del Rosselló hagué de suportar 40.000 homes d'armes, la qual cosa significava aproximadament un militar per cada 2,5 civils. I si agafem el conjunt del territori català durant el període que va de 1635 a 1659, ens trobaríem de promig una ràtio d'un militar per cada 10 o 12 civils. Colpejats i ultrajats per castellans i francesos,
No és estrany que molts habitants del Principat i comtats professessin un pregon sentiment d'avorriment contra els seus agressors i contra les potències que servien. Aquest era segurament el sentit del crit de Joan Pey, jornaler de la Sagrera d'Espinelves, que a l'estiu de 1653 va ser processat per haver manifestat airat ni França ni Espanya, sinó visca la terra i muira el mal govern. També per aquelles mateixes dates, Miquel Parets es planyia d'aquesta autèntica libanització de Catalunya, deia Parets. I així s'ha de tenir gran llàstima d'una terra que hi està la guerra tan arrelada com és Catalunya, i està la guerra per lo mig de la província, que en matèria d'haver de mirar lo bé comú del país, no es coneixen los amics amb los enemics, que tant dany se fan los uns com los altres, i així tot lo dany ve sobre del país, pues ha tants anys que ha de sustentar dos exèrcits dins la província. I de fet, el gruix de les anotacions del diari de Parets, aproximadament un 80% del text, sigui obra pròpiament seva o sigui còpia de fullets i gazetes, van ser dedicades a enregistrar i comentar els esdeveniments relacionats amb la guerra i les convulsions polítiques que l'acompanyaren. Les repercussions que la guerra i els allotjaments de tropes tenien sobre territoris, com és el cas de Catalunya, que pretenien aquests fenòmens durant un llarg període de temps, eren diverses i profundes. Les conseqüències podien ser de tipus demogràfic i econòmic, despoblaments de viles i pagesies, fugides de població, introducció de contagis i malalties epidèmiques, caresties i brusques alces de preu, endeutaments de les universitats, destrucció de les economies productives, tant urbanes com rurals, esllanguiment del comerç, encara que també la guerra podia comportar oportunitats de fer grans negocis per a alguns mercaders i assentistes, és cert. Els efectes també podien ser de tipus social i polític, esclat de revoltes i motins antimilitars i antifiscals, responsabilització política de les autoritats i de les classes dirigents locals davant els tropells oferts per les poblacions, reforçament del resistencialisme comunitari, però també desfermament de fortes tensions internes en el si de les comunitats per raó dels privilegis, exempcions i desigualtats davant les contribucions i els allotjaments. Però finalment, i aquí és el que voldria destacar, les repercussions de la guerra i de la presència continuada dels exèrcits eren també de tipus emocional i psicològic, sentiments de temor i humilació, així com de fort odi i animadversió envers els agressors forans i reforçament d'identitats i contraidentitats de tipus nacional o comunitari. I molt especialment voldria remarcar que les guerres i els episodis de conflicte en general tenen una gran força a l'hora de bastir les memòries individuals i col·lectives de les societats humanes. Les guerres exposen a la majoria d'individus d'una societat a situacions materials, humanes i morals extraordinàries, i alhora subministren a les comunitats records forts i persistents per a generacions futures, això fins al punt de constituir normalment el canemàs fonamental de la memòria de qualsevol col·lectivitat, sigui local o nacional. I per tant, no és estrany que durant el temps de grans convulsions o guerres augmenti la necessitat dels individus de transmetre aquella experiència viscuda interpretada com excepcional i transcendent, sigui això per motivacions de consciència històrica o d'altres de tipus moral o de justificació personal. I en darrera instància, aquesta forta relació entre registres personals escrits i l'experiència traumàtica de les guerres deriva de que, tal com s'ha demostrat des de l'àmbit de la psicologia evolucionista, la memòria té per als humans el sentit fonamental d'assegurar la supervivència i, lògicament, els registres de memòria més intensos estan relacionats amb experiències traumàtiques que són gravades per ajudar l'individu a enfrontar-se millor a elles si en el futur són repetides. Existiria en definitiva una il·lació entre els ressorts psicològics de violència, emoció, memòria d'una banda i uns processos culturals relacionats amb les formes de cultura escrita que finalment
es concretaria en uns diaris o memòries personals. Crec que a partir d'aquestes premisses podem entendre que molts diaris i memòries de la Catalunya del segle XVII s'encetin o agafin volum coincidint amb aquestes convulsions polítiques i sobretot militars. Així, per exemple, la part pròpiament cronística del diari de Joan Guàrdia, el pagès de la Plana de Vic, que ens va deixar un preciós testimoniatge de la Catalunya dels anys de la Guerra dels Segadors, s'enceta el juny de l'any 1634 en relatar una topada sagnant entre una munió de pagesos del Coll Sa Cabra, entre els quals ell s'hi comptava, i un escamot de soldats del rei que havien matat un veí d'aquella contrada. Joan Guàrdia relata en primera persona com «I d'aquí los anàrem al darrere, en gran valot, i al grau los passàrem davant», refereix als soldats, «i los donàrem cruel brega, per la qual ni romangueren tres o quatre, i d'aquí nos n'anàrem fins al bosc de Matalós que era, i aquí fon hi ha gran guerra, que jo he vist de molts ulls, molta gent morta i molts nafrats, que plegaven les mans tots ajunalats que no els matàssem». Semblantment, a partir de la crònica de Miquel Parets, podem detectar tant aquests elements emocionals relacionats amb la violència desfermada per la guerra i d'altres formes de conflicte, així com els elements culturals que vinculen memòria i registre escrit. Parets enceta el seu diari amb un esdeveniment no relacionat amb la guerra, però sí de gran transcendència en la vida política i ciutadana de Barcelona, la visita de Felip IV de Castella, que feu la primavera de 1626 a la ciutat comtal amb motiu del jurament reial i de la convocatòria de braços catalans. Però l'impacte emocional que els esdeveniments de violència i conflicte van tenir en l'ànim de Miquel Parets i la relació d'aquests amb un registre escrit es fa patent en molts passatges de la seva crònica. Així, abans d'encetar el pròlix relat de la jornada del Corpus de Sang del 7 de juny de 1640, que acabaria amb la vida del virrei Comte de Santa Coloma i en diversos jutges de l'Audiència, Miquel Parets feia d'en Dalmau de Queralt culpable principal del desori i violència desfermats aquella jornada a Barcelona, tot escrivint amb un sentiment d'odi ben perceptible que ell, el Comte de Santa Coloma, que hagués remediat els danys havien fet els soldats com la ciutat i diputació li suplicava i no foren arribats els medis que arribaren, i ell era culpa de tot, per lo tant, ell ho pagà de manera que estigués ben pagat. Convé afegir que aquest impacte emocional que impulsava Parets a deixar un extens testimoni escrit d'aquell esdeveniment, així com també del seu estat d'ànim, es dona no solament en episodis traumàtics viscuts directament, sinó en d'altres en què el nostre cronista només en té un coneixement indirecte. Així, en aquell mateix mes de juny de 1640, una vegada havien arribat a Barcelona les notícies del bombardeig i de la crema de la ciutat de Perpinyà a mans dels tercios espanyols, Miquel Parets es deia incapaç de relatar en el seu diari totes les terribles històries que circulaven a Barcelona sobre aquell episodi, tot dient que en entrar els soldats a la capital del Rosselló varen fer tantes insolències que hauria menester sols un llibre per escriure. Amb tot, Parets va recollir algunes d'aquestes notícies i va reflectir el seu estat de colpiment al diari, relatant, per exemple, la fugida de les monges dominiques del seu monestir que, per temor a ser decollades pels soldats, se n'anaren davant el senyor bisbe, diu Parets, que les emparàs, que sols veure-les anar per els carrers. Evidentment, Parets no hi era per pinyar, era per trencar el cor a les pedres. També les atrocitats perpetrades pels exèrcits castellans que envaïren Catalunya durant els anys següents per tractar de recuperar-la del domini del rei catòlic van quedar igualment a la memòria dels que fins i tot com Miquel Parets no les van patir directament. L'impacte emocional d'aquells esdeveniments resta palès en nombrosos fragments del seu diari. Un d'ells,
quan el desembre de 1642 Miquel Paret relata les exèquies que es feren a Barcelona per la mort del cardenal Richelieu, a qui el nostre menestral dietarista elogia, perquè és aquí Catalunya deu la llibertat que fins avui goza de l'any 40 ençà, ajudant-nos i emparant-nos contra dels llops carnissers, refereix als castellans, que amb rabiosa enveja pretenien acabar-nos i destrossar-nos, passar-nos tots a foc i a sang. Encara que el vocabulari potser fos inspirat d'alguna manera amb els fulletons, evidentment l'emoció queda reflectida. Indubtablement, tal com reflecteixen aquests exemples extrets de la crònica de Parets, els episodis de conflicte i violència generaven emocions més o menys traumàtiques que tendien a ser gravades en les memòries dels individus i de les col·lectivitats. Però el procés per al qual la memòria històrica d'aquests episodis va enregistrar-se en la forma escrita d'un diari personal és essencialment un procés cultural. En la meva interpretació, la proliferació d'aquests diaris i memòries personals a la Catalunya del segle XVII guarda a nivell cultural relació amb l'ascens d'una cultura de classes mitjanes caracteritzada, entre altres factors, per un important ús social de l'escriptura. Tal com ha posat en relleu Mila Sagarra, d'ençà finals del segle XVI, de les impremtes del Principat en sortiren sobretot petits llibres, opuscles, fulls volanders, la majoria dels quals pertanyien a gèneres utilitaris que tenien un consum massiu. Vides de sants, goig, catecismes, beceroles, tractats d'agricultura, salms, arts de memori, etc. Així mateix, durant aquesta centúria, i especialment en períodes de guerra o disputes polítiques, es va multiplicar l'estampació de textos menors de caràcter propagandístic i informatiu, memorials institucionals i jurídics, gazetes, sermons politico-religiosos, relacions de fets, avisos, els quals van arribar a sectors socials força més amplis que no pas les èlits socials o intel·lectuals. La gran proliferació d'aquests impressos menors que expandiren a través de l'escrit elements culturals de tipus històric, jurídic, religiós i d'altres més relacionats amb la vida política i militar del moment va ser possible degut a la voluntat propagandística d'un poder ja plenament conscients de la importància de l'opinió pública i també per l'existència d'uns tallers d'impremta que ja a les primeres dècades del segle XVII havien convertit Barcelona en un important centre d'estampació i distribució de fulls informatius i altres impresos menors, tal com ha demostrat Henry Tinhausen. Un indici de la penetració social d'aquesta cultura escrita de caràcter massiu ens els ofereixen els mateixos diaris i memòries personals d'aquella centúria. Així, el menestral Miquel Parets no només va copiar en el seu diari nombroses relacions i gazetes que circularen en aquelles dècades centrals de la Catalunya dels 600, sinó que també va deixar testimoniatge de com la gent en comprava i les llegia amb fruïció. Així, en relatar l'episodi de la polèmica pel plet de cobertura dels consellers de Barcelona desfermat durant les sessions de les Corts de 1632, Miquel Parets va seguir amb atenció la batalla publicística que es desfermà, tot fent un petit resum del memorial que estampà el Consell de Cent per defensar aquest privilegi de la ciutat i deixant testimoni de que els magistrats de la ciutat en donaren un de queixos al senyor Infant, refereix al cardenal Infant, molt ricament posat, afegint però en la seva crònica que també n'estamparen molts per a vendre, perquè la gent ho sabés i la gent ne comprava moltíssims. Aquesta extraordinària amplificació de la producció i el consum de la cultura escrita via aquests impresos menors va fer augmentar, d'una banda, la familiarització amb l'escrit d'aquestes capes socials mitjanes, això tant en l'àmbit rural com en l'urbà, i d'altra part va fer incrementar la capacitat dels individus d'ubicar i de reconèixer el seu jo individual o familiar en el context viscut, car tots aquests elements culturals, històrics, jurídics, de la política catalana, de la política internacional,
divulgats per aquests impresos menors, els permetien un grau de comprensió del passat i del present que anava força més enllà de la fragilitat i de les limitacions de la cultura oral fins llavors tan predominant. Entenc que la penetració massiva de la cultura escrita a la Catalunya del segle XVII i molt especialment la forma de relacions de fets i gasetes va proporcionar uns models per als autors d'aquests diaris i memòries personals, uns models no tant quant a formes d'escriptura com a models de perpetuació de la memòria a través de l'escrit. Una memòria que tindria la Catalunya del segle XVII també molts relats o històries particulars a perpetuar, ja que les guerres i les convulsions polítiques situaven els individus dins l'escenari d'uns esdeveniments excepcionals i transcendents, dels quals els autors d'aquests diaris n'eren testimoniatges privilegiats o fins i tot actors. En definitiva, a la Catalunya del segle XVII, el factor cultural, penetració massiva de la cultura escrita en les classes mitjanes, i el factor polític, extraordinari impacte de la guerra i de les convulsions revolucionàries, tenen un accent molt fort i aquesta intensitat constitueix la base per explicar el take-off del conreu de les memòries i diaris personals en aquella centúria de foc i de plom. I crec que paga la pena remarcar la importància d'aquests documents històrics. Els diaris d'aquests menestrals, pagesos, advocats o petits nobles, com Miquel Parells, Joan Guàrdia, Joan Baptista Sans, Albert Tormell Liori, Francesc Ferrer o Jeroni de Real, ens permeten una autèntica immersió en la convulsa Catalunya dels anys centrals del segle XVII, ja que a diferència d'altra documentació més estereotipada, la lectura d'aquests diaris i memòries personals ens permet veure aquests individus com éssers de carn i os, aproximar-nos a les seves emocions i sentiments i, en definitiva, a la seva visió de la societat que els tocà viure, molt emprentada, tal com he dit, per episodis de guerra i violència. La subjectivitat expressada en les notacions d'aquests llibres de notes, que comença per la mateixa selecció que fan dels esdeveniments enregistrats, esdevé per nosaltres una escletxa meravellosa per on podem observar les representacions que els coetanis tenien d'uns esdeveniments que transcorrien en una època, no oblidem, amb unes cultures socials i polítiques, unes sensibilitats i unes escales de valors distintes de les actuals. Entenc, i ja per acabar, que la publicació d'aquest primer volum de la crònica de Miquel Parells constitueix una peça important d'un esforç col·lectiu que especialment en les darreres tres dècades ha descobert, editat i estudiat una munió de textos d'aquesta escriptura de fort privé catalana dels segles baixmedievals i moderns. Posant al servei de la comunitat científica i també d'un públic general interessat en la història i en la cultura catalanes, uns documents excepcionals i privilegiats, els quals se'ns mostren afortunadament prou abundants en les terres del Principat i comtats. I cal afegir que amb el rescat d'aquests escrits també donem una justa recompensa i honorança a l'esforç que van fer els seus autors per llegar-nos la seva experiència i la seva memòria. Una voluntat que expressava ben nítidament l'advocat barcelonès Jeroni Pujades a l'encetar l'any 1601 al seu diari. I perquè la nostra naturalesa és mortal, deia Pujades, com nos ensenya l'experiència, i així no podem perpetuar-nos per poder comptar i fer saber a nostres fills i posteros el que passa en nostre temps, per això és bé escriure i deixar continuat el que avui passa perquè per medi de l'escriptura se puga saber en l'esdevenidor. Res més i moltes gràcies.